Probablement penses que això que sents, que eixa por de parlar en públic que sents, mai se te passarà. Probablement penses que has nascut així, que la major part de les persones naixen així, amb eixa por grandíssima de parlar en públic, d'enfrontar-se a un auditori, de ser un mateix, de portar un tema preparat o no, o improvisat, i expressar-lo, comunicar-lo davant de persones. Probablement penses que eixa por que t'agafa, que tot aquest cúmul de sensacions que se te desperten en el cos, en les emocions, cada vegada que et poses a parlar en públic, probablement penses que formen part de tu, que no te les llevaràs mai i que probablement no tens res a fer ni res a dir al respecte. M'agradaria utilitzar este vídeo per a convèncer-te que no és així, que sí que tens coses a dir. M'agradaria usar estos minuts per a contar-te un poc com ho he fet jo, com ho fem els actors i les actrius, en especial concretament els d'Esclafit Teatre. M'agradaria contar-te com ho hem fet, com ho fem cada dia que ens posem davant de les persones, davant d'un auditori, a parlar en públic. Em presente. Soc Joan Nave, soc director de la companyia Esclafit Teatre, soc escriptor de teatre, soc actor, i cada vegada que em pose davant del públic, cada vegada que em pose davant de persones o davant d'una càmera com estic fent ara a parlar, me'n recorde moltes vegades d'eixa època en la que podia perfectament bloquejar-me i no ser capaç de gravar ni un vídeo ni ser capaç de parlar amb un auditori que superara les 8-10 persones. Això forma part del passat, bàsicament perquè la trajectòria i la feina d'actor i d'actriu fa que generes unes quantes habilitats. Molta gent pensa que els actors i les actrius ho tenim tot fet. Quan nosaltres, els actors, fem teatre, estem protegits pel personatge. No tenim contacte amb el públic, d'acord? Però és habitual que molts actors i moltes actrius siguin capaços de realitzar grans papers davant del públic, amb molta gent mirant-los, però després, quan han de ser ells mateixos, preferirien no fer-ho. Molts actors i moltes actrius eviten el moment de parlar en públic. A mi m'agradaria utilitzar, com t'he dit, este vídeo perquè veges que és una cosa molt normal que passa, em passa a mi, m'ha passat a mi, li passa a moltíssimes persones. I m'agradaria també utilitzar este vídeo i utilitzar estos moments que compartirem ara junts perquè veges que tens coses a dir, que pots influir en el moment immediat que has de parlar en públic, però que també pots fer coses per anar preparant-te per si ho tens d'aquí unes hores, uns dies, unes setmanes o uns mesos, com un examen oral futur o unes oposicions. M'agradaria que vegeres que pots incorporar segons quines activitats, segons quines destreses i segons quins costums a la teua vida diària perquè parlar en públic o parlar davant d'una càmera siga una cosa fàcil, sigui una cosa bona de dur i fins i tot que puguis gaudir-ho, que puguis passar-ho bé fent-ho. Fem este vídeo sobretot perquè molts companys d'instituts, molts professors i moltes professores ens han dit que a veure si podíem fer una adaptació d'aquest curs que nosaltres hem fet durant molts anys, amb centenars i amb milers d'alumnes des de la Universitat de València, Universitat d'Alacant i en moltíssims instituts del País Valencià, aquest curs que fèiem de perdre la por de parlar en públic. Doncs este és el repte, transformar en menys d'una hora un curs que quan el fem de manera presencial dura, podríem dir, en la versió més extesa fins a 20 hores. Doncs anem allà, comencem el taller de com perdre la por de parlar en públic. 5 regles. Anem allà. Primera regla per a parlar en públic sense por. La primera regla seria la de comunica a pesar de la por. I tu diràs, ja, però tinc por. I jo sempre et respondré que sí, que ja ho sé que tens por, però que comuniques a pesar de la por. És que és l'única manera. M'explique. Davant de reptes en la vida podem fer diverses coses. Però les principals és afrontar-los o no afrontar-los. Aquests reptes, aquestes coses que tenim pendents en la nostra vida, aquestes destreses que estan per assolir, si no les perseguim, si no les treballem, soles no se solucionaran mai de la vida. M'agradaria que se te quedara en la ment una qüestió. A l'hora d'aprendre a parlar en públic, a l'hora d'aclarir qualsevol de les activitats, de les destreses que estan relacionades
amb les habilitats comunicatives, m'agradaria utilitzar este vídeo també perquè pugues comprendre que no has d'incorporar res a la teva vida, no et falta res. És a dir, tots naixem amb la capacitat de parlar en públic, davant d'una càmera, davant d'un auditori, fa igual. Tots naixem amb aquesta capacitat. Què és el que hem de fer? Hem de llevar coses que molesten. Hem de deixar de fer coses que molesten al missatge i que, per tant, molesten a la comprensió o al gaudiment que pugui tindre el públic de les nostres paraules. Normalment es pensa que hem d'aprendre alguna cosa, que hem d'incorporar a la nostra manera de fer alguna qüestió, alguna habilitat per a millorar a l'hora de parlar en públic. I no és eixa la qüestió. La qüestió és que normalment fem moltes coses que són innecessàries, tant a nivell corporal com a nivell mental. Utilitzarem este taller breu, ja m'agradaria que fora més llarg, però utilitzarem este taller perquè vegeu, perquè veges que el que has de fer és totalment el contrari. La perspectiva que jo vull oferir-te és totalment contrària al que habitualment es diu. Allò de aprendre a parlar en públic, secrets per a parlar en públic, què has de fer, què has d'aprendre, què has d'incorporar. Jo et dic, no, no facis això. Tu ja saps parlar en públic. Tu has nascut amb les habilitats i necessàries i totes les destreses que una persona necessita per a comunicar en públic. El que passa que habitualment comencem a posar l'atenció en llocs on no toca, comencem a fer coses amb el cos que són innecessàries, moltes d'elles sovint són fins i tot involuntaris i inconscients, ens veiem gravats després quan ja hem fet l'exposició i pensem, ostres, per què feia això? Per què em movia les mans d'aquesta manera tan bèstia o tan poc orgànica? O per què em movia tant en l'escenari o per què em desplaçava sobre el meu eix? Per què tanta cosa? El missatge que vull traslladar-te en aquest primer consell, per a perdre la por de parlar en públic, és la de parla a pesar de la por que tens. I tu tornaries a dir-me, ja, però tinc por. I jo sempre et diré, com t'he dit, que sí, que ja sé que tens por, però que tens dues opcions com a mamífer. Com a mamífer, que som les persones, hem nascut a nivell molt intern, en la nostra configuració conductual, en la nostra configuració genètica, hem nascut amb una resposta davant del perill. I estem d'acord que per a moltes persones parlar en públic comporta el mateix perill que com si hi haguera un lleó entrant per aquesta porta. D'acord? Davant d'un perill, davant d'una situació de repte, el cos de qualsevol mamífer té una resposta, que és la del bloqueig. Si el perill és molt gran, moltes vegades el que li naix al cos fer és bloquejar-se i aquesta resposta és inconscient. Però tenim dues opcions més afegides a aquesta, que és la de la fugida, que si és un lleó, doncs si et bloqueges és perquè el teu cos ho ha fet, però tu tens l'opció de córrer, pots fins i tot decidir córrer, d'acord? En el cas, si utilitzem aquesta metàfora i la traslladem a parlar en públic, pots decidir fugir, és a dir, no fer-ho. Però estaràs d'acord amb mi que en el món laboral, en el món acadèmic, és necessari aprendre a parlar en públic sense totes aquestes coses que de vegades molesten. Eixa seria una, la d'evitar-ho. Però jo et convidaré sempre a que prengues la iniciativa, que facis càrrec d'aquesta situació, perquè depèn únicament de tu, que veges que és molt més fàcil del que penses i que ho afrontes. És a dir, la tercera estratègia, que és la de la lluita. Si entra un lleó, òbviament no podré lluitar amb ell. Però si entra un animal més petit, potser sí que podria defensar-me, sí que podria lluitar. Això és el que convida que facis quan parles en públic. Si veus que has estat evitant anys darrere anys la qüestió, el repte de parlar en públic, comença a afrontar-ho. Òbviament, la primera volta sentiràs molt de nervi, si és que en sols sentir. D'acord? No passa res. Tinc dues bones notícies. La primera és que aquest nervi i aquesta ansietat no et matarà. Per sort. Per què? Doncs perquè l'ansietat està dissenyada perquè no dure en el cos més de 10 minuts, més de 5 minuts, si no rebentaria el cor. Per tant, aquesta ansietat està activant la nostra musculatura i la nostra respiració i el nostre ritme cardiovascular perquè puguem fugir d'aquest perill, però com que estem d'acord tu i jo que no hi ha un perill real per a la nostra vida en el fet de parlar en públic i has decidit que vols afrontar-ho, doncs la bona notícia és que l'ansietat al cap de 5 minuts immediatament baixa. Què passa?
Doncs que en la mesura, i ara entraria en la segona part d'esta explicació, en la mesura que ho implementes molt, que ho afrontes moltíssim, eixa repetició, avui, demà, després demà, la setmana que ve, cada vegada que tingues la necessitat o l'opció de parlar en públic, si tu vas implicant-te, si cada vegada que tens l'oportunitat, en compte de fugir, decidixes lluitar, és a dir, afrontar-ho, cada vegada l'ansietat serà menor. En la qual cosa, quedem-nos amb això. La primera regla seria parla en públic a pesar de la por. Jo sé que amb això no tens prou, però ara anirem a les altres regles. Bé, però per què tenim tanta por? La causa major d'eixa por grandíssima de parlar en públic no està tant en la mirada de fora, que sí, és a dir, en el judici dels altres, sinó a la nostra percepció, al focus que nosaltres posem sobre les nostres reaccions emocionals i físiques. Tot eixe parloteig, tot eixe diàleg intern en el que jo estic donant per bones segons quines interpretacions de les quals no tinc comprovació, no tinc seguretat, tot això, tot aquest focus que en compte d'estar en el missatge, en això que jo he portat avui preparat per a parlar, no? Per a exposar en públic, això és el que fa que estiga nerviós. És a dir, que jo en compte de posar-li l'atenció a què he vingut a dir i què és el que vull dir i com m'afecta, en compte de posar l'atenció en com necessite jo explicar això perquè tota aquesta gent ho comprenga, en compte, i a fig, en compte de posar l'atenció en eixa càmera que està mirant-me i en tot el contingut que jo porte preparat perquè vull traslladar-lo i que el comprengueu bé, en compte de posar aquesta atenció, comença a posar l'atenció en si parlo malament, si faig botigues, si estic tartamudejant, si estaré movent bé les mans, què estaran pensant, i posa l'atenció en la interpretació dels altres i en les meves inseguretats. Així és quan el missatge desapareix, i el missatge no pot desaparèixer. Per tant, comença a parlar en públic encara que tingues por. I ja veuràs com funciona. Continuem. La segona qüestió, la segona regla d'or per a parlar en públic sense por, seria la de control al cos. Un cos descontrolat, un cos en escena o en una aula descontrolat, sense control, sempre marejarà el públic, sempre molestarà el missatge, sempre anirà a la contra d'allò que jo he vingut a dir davant d'aquestes persones. Sempre. Aleshores, la qüestió més important és la de controlar el cos. Podem pensar que és una qüestió, a l'hora de controlar la por, és una qüestió poc important la del cos, i és la més important. Una persona que té un control absolut del cos, que sap què ha de fer, que sap què ha de fer amb la mirada, que sap què ha de fer amb les mans, que sap què ha de fer amb els peus, haureu vist que no m'he mogut quasi del lloc, d'acord que és una càmera i podria eixir-me'n del plànol, però és que quan jo faig exposicions, quan jo faig discursos davant de, pot ser, 4, 5, 6, 7 i fins a 800 persones que ha pogut passar després d'acabar una representació teatral en un teatre, davant de totes aquestes persones també estic clavat. Per què? Perquè t'has d'arrelar, el teu cos s'ha d'arrelar. En la mesura que jo no estic arrelat, que no he fet com si dels meus peus isqueren arrels i anaren a connectar-se amb el públic, en la mesura que jo estic movent-me moltíssim per l'espai, el públic acaba marejant-se, deixa de prestar atenció al que jo estic dient i comença a prestar atenció al que jo estic fent amb el cos. I jo no he vingut a parlar en públic, a comunicar un missatge perquè paren atenció al meu cos ni als meus desplaçaments, sinó al contingut del meu missatge. Això és l'important. Per tant, el control sobre el cos cobra una importància cabdal en tot aquest procés de parlar en públic. Què passa? Tota aquesta activació mental, tota aquesta por que hem acumulat abans i en el moment de parlar en públic fa que el nostre cos es moga. Per què? Perquè està preparant-se per a la fugida. Perquè això té una part també, la fugida o la evitació té una part de conducta, però també té una part de resposta. Per això el meu cos es mou, perquè el que està dient-me és fuig, abandona este lloc de perill. Però com que hem usat la consciència i hem usat la nostra lliure voluntat per a parlar en públic, és a dir, hem decidit que vindrem i parlarem en públic. Doncs
entrem en contradicció. El cos vol anar-se'n, però la consciència ha decidit quedar-se. I aquí és on entra la lluita. Així és on entren els moviments descontrolats. Has de controlar el cos per a no moure més del que toca i també perquè hi ha una segona bona notícia. En la mesura que jo treballe del cos, en la mesura que jo descarregui tota aquesta tensió acumulada en el cos, el meu missatge hi serà claret, no estarà pertorbat ni serà molestat per moviments innecessaris. Aleshores, treballa el cos, descarrega aquesta tensió i segurament l'ansietat de la que parlàvem abans baixarà radicalment. Maneres de fer-ho. Hem de saber que nosaltres hem de ser un canal per a aquest missatge. D'acord? Aleshores, la millor manera per a desbloquejar un cos que ha estat tensionant-se moltíssim, que ha estat fent-se molt rígid abans de comunicar i que una vegada que està comunicant comença a moure's moltíssim, la millor manera de tranquil·litzar-nos emocionalment i també de fer que aquest cos estigui arrelat, que estigui aquí, disponible per a transmetre el missatge, és la de descarregar tota aquesta adrenalina. Per tant, no perdes l'oportunitat de, a casa, abans d'anar a fer l'examen oral, l'oposició, l'exposició oral, el que siga que hagis de fer, salta. I tu ara diràs, salta, per a què? Em passa moltíssim en les formacions presencials. Els faig parlar primer als alumnes i demane sempre un voluntari o una voluntària que reconega que té problemes importants per a parlar en públic i els faig parlar i immediatament els faig a tots saltar com els massais. Per què? Bueno, abans, si no saps el que és un massai, busca en YouTube i veuràs una tribu del centre d'Àfrica com salta. Tenen un ritual, que és el de saltar sobre el seu eix, és a dir, saltar en vertical, d'acord? Ells peguen uns bots increïbles i jo només et demane que pegues salts durant 1 minut, 2 minuts, on pugues. Si estàs a punt d'entrar a fer l'examen, la prova, el que siga, al teatre, a la sala de conferències, salta. Salta a casa i si no has pogut, busca la manera de buscar un raconet i salta. Per què? Doncs perquè els salts verticals faran que el teu diafragma, que és el múscul que alberga, que es contrau en totes les emocions negatives, si tu saltes, ell es distensionarà. I això és una molt bona notícia. Un diafragma relaxat és un diafragma que no molesta a l'hora de parlar en públic. Per què? Perquè ha alliberat totes les emocions i totes les tensions en les quals s'havia anat, bloquejant, per dir-ho d'alguna manera. Pensa també que seria molt interessant que perquè este diafragma, este múscul anomenat diafragma, que és el que controla també la respiració, si està alliberat, la teva respiració serà més ampla i, per tant, no retroalimentaràs l'ansietat amb aquest tipus de respiració. Això és el que posa nerviós. I tu necessites un diafragma tranquil, relaxat, que pugui fer respiracions amples, perquè això també et relaxarà. Després pensa que tens un altre element de comunicació important en el teu cos, que és aquesta part, l'aparell fonador. Tota aquesta part, la gola, les cordes vocals, tota aquesta musculatura s'ha d'alliberar. Una manera ràpida, molt ràpida, d'alliberar tensió a banda de pegar salts, de fer bots, és la de cridar. Òbviament, si estàs davant de persones i pegues un crit, les espantaràs. T'anime que no ho facis. Crida a casa. He tingut alumnes que han fet exàmens i exposicions orals en l'Escola Oficial d'Idiomes a diversos llocs que m'han dit, ostres, me'n vaig anar al lavabo, vaig agafar la jaqueta, vaig cridar sobre la jaqueta i en cridar se me va alliberar tota aquesta part, vaig notar moltíssima més tranquil·litat, vaig descarregar nervi i després vaig eixir molt més tranquil o molt més tranquil·la. I és de veres, i funciona. Ara, jo sé que estic explicant-te coses que potser no les havies escoltades mai o que són poc habituals. Per tant, et demane que, per favor, no em cregues. No cregues res del que estic dient només perquè ho estic dient. Posa-ho en pràctica. A mi em funciona i a tota aquella persona que jo conec que ho ha fet, li funciona. Però no t'ho cregues. Posa-ho en pràctica i després parlem. D'acord? Al final has d'aconseguir que el teu cos dibuixi el missatge i un cos descontrolat no dibuixarà mai el missatge. Per tant, és importantíssim que abans de passar a la qüestió mental, és a dir,
a controlar la ment en este segon tip, en este segon consell per a perdre la por de parlar en públic, que treballes sobre el cos. Només et faig una pregunta abans de passar al número 3, a la regla número 3. Què series capaç de fer si no tingueres por? D'acord. Imagina que estem en el dia de l'exposició oral, del discurs, de l'examen oral que tens. D'acord? I hem decidit que parlarem en el número 1 i hem decidit que parlarem a pesar que tinguem por. I hem decidit en el número 2 que actuem sobre el cos. Saltem, cridem i el controlem. Ok, més coses. En el número 3, el tercer consell per a parlar en públic sense por és el de calma la teua ment. Si ho haguérem fet a l'inrevés, és a dir, si primer, davant del dia de l'exposició oral, si primer haguérem intentat calmar la ment i després treballar sobre el cos, segurament no haguera funcionat. Per què? Doncs perquè l'activació és molt més gran en moltes persones a nivell mental que corporal. És a dir, molt de parloteig, molts dies dient-me no anirà bé, no anirà bé, no anirà bé, em perdré, em quedaré en blanc. Tota aquesta tensió mental ha fet que el cos es bloquegi. Per tant, primer he de desbloquejar aquest cos que està tensionat i després he de començar, ja més relaxat o més relaxada, he de començar a observar què estic dient-me. Probablement has estat dient-te moltíssimes coses negatives per a les quals no tens comprovació. És a dir, quan estem a punt d'enfrontar un perill, moltes vegades per supervivència, caiem en la trampa de l'error de l'endeví. És a dir, com si tinguérem una bola de cristal, comencem a predir resultats i conseqüències negatives i molt catastròfiques d'allò que encara no hem experimentat. Per què? Doncs perquè probablement en el passat vam tindre alguna experiència concreta, dolorosa o almenys desagradable a l'hora de parlar en públic. Vam patir, s'ha quedat aquest patiment enregistrat i ara cada vegada que parlo en públic s'activa aquell record de tan mal que ho vaig passar. Per tant, probablement has estat dient-te darrerament, a mesura que s'arrimava el dia de parlar en públic, has estat dient-te segons quines coses per a les quals no tens comprovació, no tens dades ni seguretat que es manifeste, però al final es converteixen o retroalimenten la profecia negativa autocomplida. És a dir, llavors vaig dient-me, ja veuràs tu com em poso nerviós, ja veuràs tu com no m'hi ve, ja veuràs tu com em perd, em poso nerviós, jo mateix, a mi mateix, d'acord? I al final es complix la predicció. Per què? Perquè me l'he condicionada jo. Això és una trampa, és l'error més gran. I no mereixem parlar així. No mereixem comunicar o parlar en públic amb este maltractament que ens fem a nosaltres mateixos. El problema, en este punt, és que potser equivoquem el focus. D'acord? És a dir, el focus com a mirada, és a dir, on posem el punt d'atenció. La ment, al cap i a la fi, anirà creant la idea falsa de perill, és a dir, parlar en públic és perillós, per protegir-te, és a dir, perquè no tornes a passar per aquesta experiència negativa. El que passa que aquesta protecció al final ens retroalimenta o ens connecta amb aquesta tendència a evitar-ho, i tu no vols evitar-ho. Tu vols parlar en públic sense patir aquesta por. D'acord? Doncs anem a calmar la ment en aquest sentit. Pensa també que tu no pots controlar, jo no puc controlar tot allò que estan pensant totes les persones que estan mirant-me. És impossible. I encara que pogueres, ningú pot, però encara que pogueres controlar tot el que pensa cadascuna dels centenars de vegades de persones que estan mirant-me quan jo comunique, perdries tota la vida amb això. No podries posar l'atenció en un altre lloc. D'acord? Aleshores, com que no pots fer-te càrrec, no depèn de tu gestionar què és el que està interpretant qui et mira a través d'una càmera o a través de tot un auditori, l'única cosa que pots fer és alimentar el teu focus, decidir on poses la teva mirada, sobre què poses la teva atenció. D'acord? La meva opció és que poses atenció sobre el que estàs dient-te. Probablement el parloteig, el diàleg intern, és tan bèstia en els últims minuts, hores, dies, setmanes, abans de comunicar, abans de parlar en públic, que et costa veure què estàs dient-te.
En aquest punt, jo t'anime que investigues per internet, per YouTube, hi ha milers de vídeos de relaxació i concretament de mindfulness. Què és el mindfulness? Ara no tenim temps per explicar-ho, però podríem dir que és l'adaptació que ha fet Europa, el món occidental, de la meditació que fan a Orient. Diguem, sense component místic, sense elements religiosos, el mindfulness, si l'aprens, si aprens tècniques per a relaxar-te, posant l'atenció en la respiració uns minutets cada dia, probablement després augmentaràs la destresa en detectar quan estan entrant pensaments invasius i parar-los. No pararàs la ment, no posaràs la ment en blanc, això és mentida, això ningú ho fa. Però sí que t'ajudarà, pot ser, 5 minutets al dia d'exercicis de mindfulness, a que cada vegada que veges que estàs disparant emocionalment, dir, ei, para. I dir-li a la teua ment que no té evidències d'eixes conseqüències negatives i catastròfiques que estàs imaginant que passaran quan parles en públic. Per tant, canvia el focus. Si la teua atenció, el teu focus està posat en què passarà el dia de demà quan comunique, o inclús si estàs en el moment de comunicar, si notes que estàs posant l'atenció en ui, què pensaran quan vegin el vídeo, o ui, què estan pensant ara que estan veient que jo estic comunicant, canvia aquest focus, torna-la a tu. Torna el teu focus, la teua atenció, al missatge, al que tu vols dir. Torna a posar el focus a l'estructura, al contingut del missatge. Tu què has vingut a dir? Com t'involucra? Este missatge, això que has vingut a dir, com t'emociona? Transmet aquest missatge des d'aquesta emoció. I recorda, no estem incorporant destreses. Parlar en públic sense por no és aprendre a fer coses, sinó desaprendre a fer allò que et destorba, allò que no és eficaç per a tu. Moure't moltíssim no és eficaç, fer coses estranyes amb el cos no és eficaç i començar a pensar coses de les quals no tens evidències no és eficaç per a tu. Deixa de fer totes aquestes coses. Anem al capítol número 4. Winston Churchill acostumava a fer una broma cada vegada que arribava a fer un discurs. Els deia a tots els presents: porte aquesta improvisació molt ben preparada. Per què? Doncs perquè no s'ha d'improvisar absolutament res. O almenys no has de confiar que podràs improvisar. Un cos tensionat, una ment preocupada, probablement no pot improvisar tant com puga necessitar. Això no vol dir que jo estigui en contra de la improvisació, no? De fet, t'anime, que improvises tant com pugues permetre't, tant com pugues fer. Però és important que arribes al dia de l'exposició, el dia de l'examen, el dia de l'oposició, és importantíssim que arribes amb tot el teu missatge estructurat. Moltes persones pensen que donar-li estructura, que preparar-s'ho molt, va en contra de la naturalitat, de la emoció, i és totalment al contrari. El teu públic, els teus interlocutors, si estan darrere d'una càmera veient un vídeo o si estan en un auditori, centenars de persones escoltant-te, necessitaran saber per on estàs portant-los. Pensa en la metàfora d'un autobús. Imagina que conduïssis un autobús des d'una ciutat fins a una altra. Imagina que no vas d'una ciutat a una altra i no utilitzes un itinerari, un recorregut normal, habitual. Pensa que qui està escoltant-te són persones que estan intentant comprendre i fer-se una idea de què és el que vols dir, el sentit del teu missatge, no només la forma. Aleshores, han de poder ubicar-se en cada moment a través del sentit que tu estàs, destil·lant. Has d'agafar-los de la maneta en la introducció i portar-los discursivament fins a les conclusions. I això no es fa de qualsevol manera. Pensa que qualsevol youtuber, qualsevol persona que ara crea continguts en les xarxes, guionitza al màxim tot el que fa. Si improvisa, probablement pegarà més voltes de les necessàries i haurà de tallar moltíssim o es repetirà contínuament. O pot ser, quan acaba el vídeo o quan acaba l'exposició, si està fent-ho en directe, no haurà dit tot allò que volia dir. Bé si fas vídeos, bé si tens un examen oral, fes-te un guió al màxim del que has de fer. Pensa i estructura el teu missatge. Les persones que pugen a un autobús coneixen les trajectòries normals i si el conductor o la conductora va per llocs
no habituals, més llargs, més perillosos o més lents, segurament desconnectaran. I no et convé que desconnecten. Pensa una cosa, quan estem comunicant, quan estem parlant, diguem que la cosa més gelada potser és dir-li-ho a una càmera. Però quan veig les cares de les persones, si peguen la volta, encara que no se'n vagin, és a dir, si deixen d'atendre'm, no em sentiré escoltat. I creu-me que quan estem en un escenari o en un examen oral i estem parlant amb el públic, necessitem sentir-nos escoltats. Tant com en la vida diària necessitem sentir-nos estimats. Per tant, no provoques amb el teu missatge desestructurat i sense un guió, no provoques que s'avorrisquen i comencen a mirar Instagram o comencen a parlar amb el del costat. Això en els millors dels casos, perquè també poden avorrir-se i tenen tot el dret d'alçar-se i anar-se'n. Per tant, desbloqueja la teua ment, desbloqueja el teu cos, parla a pesar de la por que tens, però també estructura el teu missatge. Repetisc, no té res a veure estructurar amb no ser orgànic, no ser natural. De fet, ja improvisaràs quan estiguis tranquil en escena o davant de la càmera. Ja incorporaràs més qüestions, però porta el teu missatge ben estructurat. Una de les maneres que més funciona, la més habitual per estructurar un missatge, és la del paradigma ternari. És a dir, introducció, desenllaç o tesi i conclusions, la cloenda. Pensa que aquesta és la manera més habitual de comunicar qualsevol qüestió, o un raonament, o una notícia. Tu no pots arribar a casa, has vist un accident, no pots arribar a casa i dir-li a les persones que estan allí, que viuen amb tu, dir-los i es va morir, o i no es va fer res. No, això és la cloenda, no pots començar per darrere. Al final has de dir una introducció, has de donar més detalls o més arguments i has de donar unes conclusions perquè les persones se'n puguen anar a sa casa amb el missatge ben estructurat, perquè així és com el cervell necessita guardar aquesta informació i comprendre-la. Per tant, que no et sàpiga mal buscar l'estructura, aprendre-te-la molt bé, i finalment pensar, és a dir, deixar-te sentir davant del públic. Com connecta aquesta estructura, aquest missatge que has fet, com connecta amb tu? De quina manera t'involucra? Si tu crees una estructura, si la defenses bé, te la saps bé, i la seguixes al peu de la lletra i deixes que la teua emoció s'involucre, els altres escoltaran amb molt més gust el contingut de la teua exposició. Bàsicament perquè ja has desbloquejat el cos i la ment i ja no estan molestant al canal, és a dir, a la transmissió del missatge, d'allò que has vingut a dir. El cinquè consell d'or per a parlar en públic sense por és el de que comprenguis que el missatge és el que importa. Tu i jo no som importants. Tot allò que ens passa a nosaltres no és important. Aquest és el gran error. El gran error de parlar en públic o de parlar davant d'una càmera és el de pensar que qui està fent aquest missatge, qui està produint aquest missatge, qui està comunicant, és el protagonista. I no, jo no sóc el protagonista. Jo he de desaparèixer. Quan jo comunique, m'he d'oblidar totalment de mi i he de centrar la meva atenció, el meu focus, en el missatge. Tots els desastres, tots els inconvenients que apareixen en l'acte comunicatiu de parlar en públic apareixen perquè posa el focus en mi i no. El missatge és l'important, és el que les persones han vingut a escoltar. La gent acudix a escoltar-te o mira un vídeo, d'acord? Pel contingut. Podrien ser la persona més famosa i més meravellosa del món, no sempre va unit, de fet no sol un anar unit, i la gent acudiria a escoltar el missatge només, atrets per la personalitat, perquè és famosa, pot ser, sí, però una vegada allí, si no importa, no té interès o no ho comunica bé, aquesta persona li llevarien l'atenció immediatament. Potser tardarien més perquè és una persona coneguda i el component de la fascinació està. Per sort, la gent no està fascinada per tu ni per mi. Deu ser bastant, deu molestar moltíssim. Per tant, en l'acte comunicatiu. Per què? Doncs perquè al cap i a la fi el que ens importa a les persones són els continguts. D'acord? Per tant, comunica amb tanta passió com tu cregues, com tu necessites, no la forces,
Però has de saber que de la mateixa manera que has d'eixir a fer esport tonificat o tonificada, no pots eixir a parlar en públic sense tindre una actitud, sense tindre una presència davant del públic. Per què? Doncs perquè els has de transmetre passió pel que estàs dient. Això vol dir que has de cridar molt, que has d'exagerar molt? No, no estic dient això. Estic dient concretament que has de deixar-te involucrar en el contingut del missatge. Un acte comunicatiu presencial, és a dir, amb persones davant, és un acte comunicatiu de dues direccions. És a dir, jo comunique, però ells també estan comunicant-me. Hi haja llum o no, sempre podràs veure les persones si assentixen amb el cap o no, la cara que fan d'interès i d'atenció. Per tant, ells també estan comunicant-te. Ells també estan donant-te un missatge, que és la resposta en forma d'interès del que tu estàs donant-los. Per tant, va en dues direccions. Tu vas caminant sobre l'estructura del teu missatge i ells van retornant-te atenció. I és un acte circular en el que jo emet i l'altre també emet. Jo sóc l'únic, potser, durant uns minuts que parla, sí, i l'altre escolta, però l'altre també s'està comunicant. Eixa retroalimentació és fantàstica. Per què? Perquè ens ajuda a posar l'atenció en l'estructura i el contingut del missatge, no en les meus esports, no en allò que he imaginat, no en allò que estic interpretant que l'altre pensarà, perquè això és impossible, saber l'altre què pensarà. I fins i tot no aniré alimentant les inferències. Què són les inferències? Les inferències són interpretacions que fem sobre el que està passant o està pensant l'altre, de les quals no tenim evidències, però que sí que les donem per bones. És allò de, vaig veure que estava fent una cara seriosa i segur que estava opinant que no estava fent-ho bé i estava equivocant-me. Eixe diàleg intern ve de la inferència. Si això ho aparte, si poso l'atenció en el missatge i veig que és el més important, podré anar fent créixer el sentit de la meva exposició. L'altra persona o les altres persones aniran retornant-me cada vegada més interès i al final l'acte comunicatiu estarà co-creat. Necessites la complicitat del públic. De vegades tindràs públics difícils, o perquè no els interessa, i te ho diu una persona que ha treballat per a segons quins tipus de públics on no havien triat anar a escoltar i has de fer un poc més d'esforços, o si estàs gravant un vídeo. Jo ara no tinc la vostra interacció. Si fos un vídeo per a YouTube, veuria després les respostes, i de vegades les respostes de YouTube paga la pena o no. Estareu d'acord amb mi que paga la pena no veure-les. Però quan és presencial, l'interès, la mirada fixa, la comprensió i el segrest que tu fas de la seva atenció és vital. Per què? Perquè et farà créixer davant d'ells. En aquest sentit, t'anime que segrestes la seva atenció. Com? Amb la teua passió. Per què? Perquè t'involucra el que estàs contant. Si no t'involucra, si és un tema que has d'explicar, és un examen oral i t'ha tocat, busca les maneres que t'involucren. Busca els motius que poden haver en el text perquè allò et toca el coret. Deixa veure les teues emocions, deixa veure sobretot el teu interès per allò, explicar-ho i explicar-ho bé. Si tu poses l'atenció en aquest punt, ells o elles, qui t'escolta, posarà l'atenció en aquest missatge i sentirà el mateix que tu. Per què? Perquè les emocions són contagioses. Contagia'ls el teu entusiasme, el teu interès per aquest missatge i oblida't de si què estaràs pensant, em suen les mans, se m'ha secat la boca, tot això fa igual. Comunica a pesar de la por. I acaba este cinquè i últim missatge, últim tip, últim consell, amb una pregunta reiterada. De què series capaç si no tingueres por? Molt bé, i acaba. Recapitulem, perquè se'ns queden les 5 idees ben clares. En primer lloc, recorda, número 1, exposa, comunica, parla en públic a pesar de la por. Ja saps que quan més ho facis, quan més repetisques, aquesta repetició i aquest afrontament farà que cada vegada siga menor la por. Per tant, no ho deixes per a demà. Demà no es resoldrà. Ho has de resoldre tu, ho he de resoldre jo. T'he de confessar que jo era una persona que no suportava la idea de gravar-se davant d'una càmera o de parlar en públic.
I a dia d'avui he pogut parlar davant de 5, 6, 7 i fins a 800 persones en acabar una obra de teatre. D'acord que el personatge durant l'obra de teatre et protegeix, però després estàs sense eixa protecció. I puc parlar i fins i tot puc arribar a gaudir-ho, a passar-ho molt bé, parlant davant d'aixes persones. Per tant, puc dir-te que funciona i t'ho diu una persona molt tímida que al final ha pogut superar eixa por. Com? Afrontant-la, no hi ha una altra. És la teva responsabilitat, és la meva responsabilitat. Número 2, controla el cos. Un cos que es mou, un cos que es descontrola en escena o davant d'una aula, davant d'unes persones, o fins i tot en una gravació, és un cos que molestarà. Molestarà el missatge. No serà un canal de missatge, sinó que serà un soroll. Serà un element que anirà a la contra de la transmissió, de la comunicació d'un missatge. Per tant, controla el teu cos. Salta, crida, fes-ho a casa. No t'exposes emocionalment a l'opinió dels altres saltant o cridant davant dels altres abans de comunicar. És obvi que això no ho podem fer. Fes-ho a casa. Prepara't abans d'arribar a l'exposició, a l'oposició o a l'examen. O abans del discurs, per exemple. Fes-ho a casa, però fes-ho. Número 3. Controla la teva ment, calma-la. Comprèn que tots aquests missatges que està donant te'ls dona per protegir-te, perquè abandones l'escena de perill. La ment inconscient no comprèn que no és un perill real. Per què? Perquè només ha enregistrat les emocions negatives del passat. Quan hem comunicat en públic en el passat pot ser hem patit molta por, i se'ns queda el registre emocional d'aquesta por. Per tant, jo t'anime que calmes la teva ment. Hi ha milers de vídeos a internet, a YouTube, que t'explicaran un exercici, 2 exercicis, 5 minuts al dia de mindfulness. Introdueix el costum de tots els dies, posar l'atenció en la respiració, amb els ulls tancats a la teva habitació, 3 minutets. Veuràs les repercussions increïbles que això té sobre el teu benestar i sobre la teva capacitat de posar focus. Focus en què? Entraríem en el número 4, en l'estructura del teu missatge. Ja improvisaràs quan te sentes molt tranquil, molt tranquil·la. Ja improvisaràs quan domines molt bé el contingut del missatge, quan domines bé el tema. Però mentre, estructura el teu missatge. I número 5, comprèn que el missatge, que el contingut del teu missatge és el que importa. Tu no importes, jo no importe. Qui ve a escoltar-me el que necessita comprendre, el que necessita aprendre, és el contingut del nostre missatge. Posem el focus, per tant, en el missatge i no en les nostres inseguretats. I amb això acabaríem este vídeo. T'he de confessar una qüestió. Jo era una persona que tenia moltíssimes dificultats per a parlar en públic. I això és una paradoxa perquè des de 6 anys que actue. De fet, no és casual que Ro Castillo i jo hagin creat Esclafit Teatre, companyia valenciana professional ubicada dins del País Valencià. No és casual, els dos volíem fer teatre, és una cosa que la portem dins. Però fer teatre no és una condició sine qua non per a parlar en públic. De fet, jo ho evitava moltíssim. Fins al moment que ho vaig afrontar, fins al moment que vaig posar estos 5 elements en pràctica, ho vaig patir moltíssim. Jo he estat on tu estàs. Per tant, t'anime que si tens dificultats per a posar-te davant d'una càmera, si tens dificultats per a pensar de parlar en públic o fins i tot evites presentar-te a una oposició, presentar-te a exàmens orals, a el que siga, t'anime que poses en pràctica estos 5 consells i que em facis arribar, jo t'anime també, que em facis arribar la teva experiència. Recorda, no cregues res del que avui t'he dit, però posa-ho en pràctica. I res més, només voldria ja que transmetre't l'ànim perquè afrontes la por. Des d'Esclafit Teatre teníem la necessitat de compartir amb vosaltres això després de tantes vegades que els professors amics ens han demanat que reduïrem en uns quants minuts aquest taller que ja vos dic que durava quasi 20 hores de manera presencial. Per tant, recordeu que sempre estem al vostre costat i que en este camí d'aprenentatge caminem junts. Per tant, molts ànims i moltes gràcies.